passo la paraula a l'Unió. Bona tarda a tots. És la plaça familiar, però potser es fa més difícil de parlar amb altres que us conec la veritat, però bueno. Jo us explicaré 7 punts, més o menys, que hem anat treballant amb la CUP. N'hi ha alguns que han sigut més dubtives, uns altres que ho han sigut menys, però us faré una mica l'explicació d'aquests 7 punts ràpidament per no allargar-nos molt també i per poder parlar tots. Començarem amb... Vam demanar un estudi per l'equitat escolar, com sabeu a Reus, s'està catitzant moltes escoles, s'estan fent guetos, s'estan sectoritzant moltes escoles i no és per un tema educatiu, sinó que és per un tema de barris. I comença a ser molt trist que aquestes modes s'estiguin aplicant en les escoles, que hagin de ser pares que estiguin lluitant en moltes de les escoles del centre de Reus perquè no siguin guetos i perquè siguin escoles de tot, de la gent del barri, de gent que està en cada una de les situacions. En aquest estudi per l'equitat escolar s'està portant a terme, en veurem cap on tira i esperem que no sigui com molts dels estudis que fan, que són estudis que es fan, es paguen, es deixen en un calaix i després no s'apliquen. Per un altre costat, i amb el que dèiem a l'Edgar, el moment que van pactar els pressupostos, un dels punts era l'ordenança dels diners d'animals i la gossera que ara mateix està externalitzada a fora d'una empresa que no és ni de la ciutat, és una empresa que està en territori autonòmic. Des de la CUP van dir perquè regularitzar l'ordenança de tinença d'animals que fa molts anys que no es toca, està totalment antiquada i hi ha molts punts que són il·legals a més a més el de la gossera. La CUP té una comissió de treball dels animals que va presentar una ordenança extremadament bona, o sigui, agafant la de Barcelona, l'europea i la catalana, reunint absolutament totes aquestes tres, penseu que inclús s'havia fet amb la possibilitat que aquesta ordenança tirés cap a altres pobles o barris o ciutats, i parlàvem de mar, com podeu comprendre, nosaltres no en tenim, però inclús havien arribat a pensar això perquè pogués ser una ordenança que s'utilitzés en moltes més ciutats i que fos una ordenança amb tipus. L'Ajuntament de Reus no només no ens ha escoltat, no només no ens l'ha agafat, sinó que ha agafat una ordenança que l'ha tret al Consell Comarcal, que és una ordenança totalment base, que és pels pobles petits que no tenen capacitat per poder treballar o no tenen persones per poder dedicar a generar això, i a partir d'aquesta ordenança ha començat a treballar. Han fet moltes esmenes i algunes s'han acceptat, però la gran majoria no. No s'ha acceptat el sol fet de com s'han de vendre els animals. O sigui, una cosa que està legislada, una cosa que està totalment ordenada tal com ha de ser, l'ordenança de Reus de moment no ho té identificat. Nosaltres no sabem, tal com un animal el veus amb un aparador i això està prohibit, l'ordenança de Reus això de moment no ho diu. Estem lluitant perquè com a mínim aquestes coses, si sortim perquè són per llei, hi han de ser, però a vegades els agrada fer la vista gorda o mirar cap a un altre costat. Un altre dels temes que a més va ser referent a la seva campanya electoral, que era el POU, que és el Pla d'Ordenament Urbanístic Municipal, és com hem de projectar la ciutat d'aquí a 15, 20, 25 anys, cap on volem que tiri, cap on volem que creixi, cap on volem desenvolupar els nostres sectors. Ara resulta que ja no ho fan. Resulta que era el seu punt principal del programa electoral dels senyors de Convergència i Unió, el PDeCAT, o... Bé, sí, d'una manera, després dels altres, i potser com que ja acabem serà d'una altra. De moment tenim aquest punt parat, tot i que vam fer dues reunions, suposo que devíem veure que estaven presentant propostes molt interessants però que no s'adequaven als seus interessos, i després de les dues reunions van sortir i van fer declaracions que enguany, bueno, que aquesta legislatura no tenien diners o que no tenien possibilitat de portar-lo a terme, amb la qual cosa el POU, que és una de les coses més importants per saber cap on i com anirà aquesta ciutat, però s'ha quedat aparcada més, o sigui, s'ha tornat a quedar aparcada amb un calaix sense cap mena d'interès de treballar sobre aquest govern. Un altre dels temes, que sí que vam fer pressupostos també, que vam demanar un estudi sobre la viabilitat d'internalitzar el servei de la brossa. Suposo que ho anem veient, amb això sí que hi ha un més recompori, s'ha anat explicant més. El servei de la brossa està adjudicat a una empresa des del 1960. La mateixa empresa, des de temps de Franco, gestiona els nostres residus a la ciutat.
És una empresa que s'aporta 11 milions d'euros anualment. Nosaltres vam demanar que fessin un pla de viabilitat per poder internalitzar aquest servei i gestionar-lo nosaltres directament, el que ens facilitaria moltíssimes coses sobre la gestió i sobre de com volem que sigui. Bueno, afortunadament ens vam fer un estudi, que era realment el que nosaltres havíem impactat, fer un estudi, i aquest estudi donava que ens estalviaríem 1,3 milions d'euros si ho gestionàvem nosaltres. Bueno, ells relativament van complir la seva paraula, que era fer l'estudi, però sota cap cas s'han plantejat internalitzar aquest servei tot i que ens estalviéssim 1,3 milions d'euros. Suposo que tenen pressions de sectors i sindicats que hi ha allà dins, que a vegades són una mica groguets i que no pensen més que per les seves butxaques i no pas per l'interès del ciutadà. Creiem que és molt greu que després d'un estudi així se'ns hagi tancat una porta per la possibilitat d'internalitzar un servei que el seu contracte s'acaba el 2018-2019. O sigui, ara mateix s'acaba aquest contracte. Ara mateix podríem començar a muntar tots els serveis necessaris i a mirar com podem internalitzar un servei i estalviar-nos aquests diners que podríem dedicar a moltíssimes altres coses que són realment necessàries. Un altre tema que també va entrar en acord de pressupostos era la targeta resident. Com bé sabeu, el nucli de Reus no té molts llocs per aparcar, tots som de zona blava. Amb el Javi Emilian, que el tenim aquí al davant, ens van passar els números dels pàrquings municipals, que sí que tenen ofertes de 4 euros al dia, únicament i senzillament pensats per la gent que ve de fora, en cap cas pensats per la gent que viu i va vindre a Reus. Tenen uns lloguers de pàrquings mensuals extremadament cars sobre el costat privat. Estem parlant de quasi 100 euros al mes d'un pàrquing municipal i que el dia que més ple de tot l'any, el que més hem omplert, han sobrat 1.000 places d'aparcament als nostres pàrquings municipals. És una autèntica aberració. O sigui, ens sobren a diari 2.000 places municipals que estan buides i no s'omplen. O sigui, estàvem parlant del dia que més s'han omplert que han sigut, que n'han sobrat 1.000. Quan van parlar de la targeta resident, ells van trobar que hi havia un nucli de Reus que podia aparcar i que no trobava lloc, que era el barri Maramoles, i té un pàrquing a la Pastoreta i té un pàrquing municipal a la biblioteca, que aproximadament sobraven 120 i escaig places diàriament. Però la seva proposta era construir un altre pàrquing de 120 i escaig places, exactament les mateixes que sobraven pels altres dos pàrquings. Això sí que el costegessin els veïns, perquè ells no podien fer una inversió tan gran. Quan els van dir això, òbviament, no podíem parar de riure, i els vam dir que a veure si realment plantejaven fer negoci o plantejaven que els ciutadans poguessin aparcar d'una forma normal, digna i barata, que al final el carrer és de tots, no? Ells van dir que no, que ells tenen els pàrquings pensats per molts anys vista, que mai no ens podem quedar saturats. No ens han proposat mai poder... Nosaltres els hem fet la targeta verda per poder aparcar els nuclis de Reus, per poder aparcar en sectors que és realment complicat poder aparcar, però se'ns ha tancat la porta. I lligo amb això perquè amb el pla de la bicicleta, que és el pla d'estudi que estem realitzant ara mateix, que hi ha una taula de treball amb els grups de... amb tots els grups municipals, a més Bicicamp, ara ha de vindre una empresa que s'ha contractat per poder fer aquest pla de viabilitat, per poder fer aquest pla especial de la bicicleta. I el primer dia que aquell noi es va sentar a la taula de la bicicleta, es diu, és que aquí a Reus no sobren molts aparcaments. Aquell dia se'ls van aixecar les orelles de Convergència. No en tenia res, perquè aquell noi no deia el que ells volia. Aquell noi va vindre a explicar que tenen moltes facilitats tota la gent que ve de fora per aparcar al centre de Reus, amb la qual cosa hi ha una sobresaturació de vehicles, el casc antic sobretot, perquè intenten passar per anar a marcar la Riera, en lloc de baixar per la Riera, van a fer el tomb de Ravals, que tenen pàrquings molt baratos, o zones blaves molt barates al centre de la ciutat, que això era el primer que havíem d'intentar eliminar perquè l'ús de la bicicleta fos segur i poguessin passejar per tot arreu. Sobre l'ús de la bicicleta sé que hi ha hagut crítiques i jo les he rebut a vegades molt de prop pel tema de la carretera Falset. Sabem que segurament és un tram que no ha sigut el més idoni, però també creiem que els cotxes són els que s'han de quedar enrere i no les bicicletes. Si algú ha de fer cua, hauran de ser els cotxes. I el que hem d'educar és que la gent vagi en bicicleta. I aquest pla especial serveix per això, serveix per educar,
El que, no pot, el que segurament s'ha fet malament és fer un carril de bicicleta sense intentar anar a educar a totes les persones que treballen en un polígon industrial com és Agro Reus i viuen a la plaça de les Baldufes. No falten amb cotxe. Segurament se'ls pot anar a explicar que farem un carril bici o se'ls pot fomentar d'alguna altra manera a les empreses perquè els facilitin també aquestes empreses a poder aparcar bicicletes i que ens puguem moure no només per la carretera de Falset, sinó absolutament per tota la ciutat. Hem evolucionat en pàrquings. Fins fa 2 anys, quan nosaltres no vam entrar a l'Ajuntament, per aquests carrers no es podia passar amb bicicleta, estava totalment prohibit, no podies arribar a la plaça Mercadal amb bicicleta. I inclús hi havia algun treballador que anava amb bicicleta i se l'havia portat al despatx perquè no teníem embarcaments de bicicleta. Ara, per sort, amb això sí que hem evolucionat, tenim pàrquings de bicicletes pràcticament en totes les places del centre de Reus, tenim pàrquings de bicicletes gratuïts a tots els pàrquings soterrats municipals i mica en mica sembla que això sí que ho tirarem endavant, no sense una gran insistència i sense moltes discussions en aquesta taula. I per últim, el model de la Guàrdia Urbana. Nosaltres se'ns titlla que no volem Guàrdia Urbana o sempre se'ns ha dit que no volem policia, no és això el que estem perseguint. El que estem perseguint és que sigui una Guàrdia Urbana no coaccionadora i no sancionadora, perquè sí, no aprenem només a base de multes. Necessitem que aquesta Guàrdia Urbana ens expliqui i ens eduqui. No pel simple fet que et posin una multa aprendràs si ho pots fer o no ho pots fer, simplement te faran pagar un impost i s'ha acabat. Estem demanant una Guàrdia Urbana de proximitat. Estem demanant al senyor cap de la policia que està en funcions des del 2013. Estem demanant que es posi un cap de policia que tingui el seu lloc guanyat. No que sigui un personatge que li van dir, mira, tu, mentre no tingui el cap de policia faràs aquest paper. Amb un càrrec funcional o un càrrec temporal, no pot ser que faci 6 anys o 5 anys que està vivint d'això. Això és una cosa que vam demanar. Es va presentar una moció per treure 8 places noves de policia. Se'ls va negar. La van tirar enrere entre l'oposició. Els vam dir que volien 8 places de policia més una de cap de policia. Finalment, es va fer una moció amb 8 places de policia més una del cap de policia. A hores d'ara ens trobem que només s'han aplicat les 8 places de policia i la del cap de policia l'han deixat aparcada amb un calaix perquè diuen que tenen 3 anys per treure-la. És amb la situació que ens trobem, mouen les mocions com els ve de gust, ens trobem amb un atzucat que podem presentar moltes coses, que estem treballant, que estem fent moltes i moltes i moltes hores intentant aplicar el que nosaltres volem, i quan sembla que hem aconseguit alguna cosa, moltes vegades l'únic que ens trobem és que ens diuen que sí, ho fiquen en un calaix i diuen que ja ens trobarem.